Errors típics! Un error, un error, un error, un error. Moltes vegades confonem paraules. I no parle del corrector del mòbil, que ixe mareja més que una atracció de fira. Parle dels verbs posar, pondre, composar, compondre. Posar vol dir col·locar una cosa sobre una superfície, mentre que pondre és l'acció dels ovípars quan ponen un ou o la del sol quan s'amaga. El sol es pon, no es posa. Per tant, si vols ser romàntica, vés-te'n a veure una posta de sol i no una posada de sol. Diferència entre composar i compondre. Composar vol dir posar una multa i quasi mai ho utilitzem. Vos han composat una multa? Va, que jo sé que sí. En canvi, compondre té relació amb la creació musical i poètica. El Diluvi va compondre la cançó Tres voltes rebel a partir d'un poema compost per Maria Mercè Marçal. Aquí una vegada van composar una multa, però això és un altre tema. Fins la pròxima, llengüeta!